Quan eduquem, allò en què hem de posar més atenció és en allò que fem, molt més que no pas en el que diem als nostres fills. Hem de pensar sempre que nosaltres eduquem amb l'exemple. Els nens aprenen del que fem, no pas del que diem que cal fer. Aquesta és una afirmació que s'amplia a molts camps. Fixeu-vos, si volem, per exemple, que els nostres fills llegeixin, el millor que podem fer és que ens vegin llegir. Si volem que siguin atents amb les persones grans, no hi ha com ser-ho nosaltres davant seu. I el millor que podem fer, si volem que s'estiguin de cridar o d'exigir les coses de mala manera, és trobar nosaltres el to adequat per relacionar-nos amb els altres quan els nostres fills hi són.